Nosotros, claro, le pedimos a ella esto de quedarnos como estamos todo el año, porque estamos muy bien. Otra cosa es que sea posible, que se pueda hacer. Esto es una idea muy buena porque el sol no da tanto ni a nosotros, ni a la alimentación, que es muy importante, ni a los clientes. Claro, en mercados más recogidos la gente puede recorrerlo todo en una simple huerta. Estamos todos totalmente, prácticamente de acuerdo, sitio ideal, tanto para los futeros, para nosotros, para los vecinos de esta comunidad, que es... que no pasa esas calores, que van caminando para allí, aquellos, es agobiante. Ahora que ha acertado, que estamos todos contentos, nos dice que nos vamos otra vez. O sea, pues esto no, ¿qué es? Llevamos ya cuatro cambios. Pero no es que nosotros queramos quedar, es que también quiere el vecindario quedarse aquí. Quieren todas las mujeres, todas mis clientas vienen y dicen que sí, que están de acuerdo quedarse aquí. Pues muy bien, porque da la sombra y allí hay mucho sol. Está mucho mejor, porque como hace tanta calor, es mejor para... pues las temperaturas que tenemos ya fuertes, sí, está más fresquito, se compra más a gusto. Yo aquí, porque no fa tanta calor, y es molt més cómoda, todo está más reduït, llavors es molt, molt pràctica donar la vuelta sencera, y no tienes que caminar massa, así que bé, molt bé. Para mí está en la comunidad de poder aparcar el parking que está posat, y si plou también, doncs, también es una millora, porque no tengo que anar amb els paraigües, así que bé, per mi perfecta. Doncs està més fresc, suposo, no? I que jo és que només vinc ara a l'estiu, perquè és quan tinc vacances, i entenc que quan estava allà feia més calor perquè hi havia molt sol i costava més venir. Ara, com està aquí a l'ombra, doncs és més fàcil. Suposo que està millor. A més, com s'ha habilitat el pàrquing a l'altre costat, també va bé. La gent està molt contenta, tenim un lloc d'ombra que podem gaudir i passejar tranquil·lament. De fet, avui l'hora que és ja són gairebé les 12 i a l'estiu no quedava pràcticament ningú al mercat i avui, com podeu comprovar, està a rebussar. El valorament que fem com a ajuntament i els paradistes és molt positiu. El primer, que ells es posin d'acord. Els paradistes que posin d'acord, hem demanat que agafin una firma o que es posin d'acord i llavors que portin aquesta proposta, que la portin al govern, no? Al nostre govern, i nosaltres ja farem la valoració també juntament amb ells, sobretot amb tema de llicències, de permisos.